En Clio al passat. Fa temps, quan les oques no tenien dents, hi havia un follet que es deia Clio. Li agradava fer fotos als monuments. Un dia va fer un viatge al Pla de l'Estany. Va demanar un taxi i va arribar al monestir de Sant Esteve. Mentre explorava el claustre, va caure per un forat. Allà es va trobar una màquina estranya. Tot d'una, hi va entrar i la porta es va tancar. Va sortir de la màquina i es va trobar dos monjos passejant pel monestir. Ho va mirar tot i es va estranyar que tot fos nou. Va adonar-se que havia canviat de segle. Va preguntar als monjos a quin any eren i van respondre a l'any 1000. Els monjos li van ensenyar el monestir. Un monjo es deia Bonito i l'altre Oliva. El van deixar dormir al monestir, ja que era de nit. En despertar-se, va veure que els monjos ja estaven treballant a l'hort. En Clio els va ajudar, encara que no en sabia gaire. Després, els monjos li van ensenyar tot el poble i es van fer amics. En Clio va pensar que tot era molt diferent de la seva època. Els va preguntar com podia tornar al seu temps. Els monjos li van dir un secret, que tenien una màquina del temps. Només la sabia fer servir el monjo Pou. En Clio va anar a buscar-lo a fora l'arqueta. No el va trobar, però sí una nota. Allà hi deia que era al bosc a buscar llenya. De tant buscar-lo, es va fer de nit. Aquella nit hi havia lluna plena. Va veure una persona a qui li passava una cosa estranya. D'entre els arbustos va aparèixer un llop. Portava la roba esquinçada d'un monjo. En Clio es va espantar molt i va sortir corrent. El llop el va perseguir fins al monestir. Allà l'estaven esperant els monjos Oliva i Bonito. El llop es va transformar en un monjo. Els altres dos van exclamar: «Pou!». Era el monjo Pou, que havia patit un canvi peculiar. Els dos monjos li van explicar a en Pou què li passava a en Clio. En un tres i no res, en Pou va arreglar la màquina del temps. En Clio va seguir les instruccions dels monjos i va entrar a la màquina. En obrir la porta, ja tornava a ser a la seva època.